Doncs bon dia, ens hem convocat aquí tots els veïns de Cal Marçal i de Porreig també, perquè han baixat també una representació del veïnat de Porreig i algun regidor de l'Ajuntament també. I el que pretenem és arreglar la font que va des del camí que va des d'aquí al túnel del Trenc fins a la rotonda de Cal Vidal. Engravar-ho, mirar els desaigües, les vores, arreglar la font de la granja, que s'hi pugui baixar. Després hi muntarem quatre taules amb bancs, en uns punts estratègics on es veurà la perspectiva de Cal Marçal i també es veu Porreig, es veu un cop passada la font, i el que pretenem és això, fer-ne un camí que en pugui gaudir la gent, que puguin anar a recuperar les fonts i aquests camins que tenim per aquí. També acabarem el de la Pinassa, llavors, bueno, intentarem anar-los fent de mica en mica en tots. Has parlat de recuperar? Una vella aspiració de la gent de Porreig seria recuperar el túnel per on passava el tren, per sota la via. Sí, on estan treballant aquells homes, allà hi ha un túnel que només està tapat en terra, pels dos cantons. Aleshores, jo ho he demanat moltes vegades de fer un projecte i recuperar-lo. Ja sé que hi passa un tubo, però bueno, un tubo d'aigua que es pot fer passar per un cantó. La idea seria que si recuperéssim això podríem anar sense tocar carretera des de Porreig, venint cap aquí, arribant cap a Cal Vidal, passant pel pas de Fauna, travessar cap a Cal Vidal i, si m'apures, cap a Cal Riu. És a dir, poder gaudir de tot un recorregut circular si calgués sense tocar carretera. Aquí podrien anar nens en bicicleta i que no hi hauria cap perill. I a més el túnel donaria, bueno, aquesta mica de un aspecte més bucòlic, amb uns llums així que s'hi podrien posar, aquest tipus de llum solar que quan entra s'engega, res, i li donaria molta gràcia.
A veure si ho tires endavant, Josep. Jo ho intentaré, aviam si amb aquesta legislatura ho podem. Perfecte. Molt bé, gràcies. Bona feina. Sí, ja se m'afectarà ja. Home, em sembla que ets enganyes, eh? Sí. Ai, pobra! Arribo aquí, no veig ningú! No sé què passava, això no.
bueno. Joan, Joan Sayós de Cal Marçal, promotor, un dels promotors d'aquesta endreça de camí cap a la Font de la Granja. Bueno, en què consisteix aquesta història? Tots el veïnat hi col·labora aquí, no solament només una persona, això és tot el veïnat que hi col·labora i juntament amb l'Ajuntament, que també ens hi correspon, vol dir que... I consisteix en netejar i recuperar aquest bonic paratge que tenim, aquest camí de la via, que aniria bé pues, de recuperar-lo i mantenir-lo. Això seria lo maco. I en un futur podria tenir un... podria formar part d'un circuit per l'altra banda de riu? Sí. Això, amb ganes i voluntat, hi podem fer-hi el circuit que vulguem aquí. Vull dir, és un punt de partida aquí de Cal Marçal i que segueix cap a la via cap de la Porreig, doncs jo crec que té un seguiment amb moltes rutes. Doncs molt bé, Joan, moltes gràcies per... Molt bé, jo només donar gràcies a la gent que hi col·labora, que tota una colla de veïns que hi col·labora, doncs donar gràcies a que han vingut aquí a netejar i que els hem repartit per tot el tram i donar gràcies a aquesta gent que crec que val la pena de mantenir aquesta col·laboració. I amb aquest esforç segur que es notarà molt la concurrència, que no acabarà el camí, diguéssim, ben bé aquí a Cal Marçal. Ah, això mateix. Una mica de continuació, sí, serà sí. Una mica més ambientat. Potser. Sí, jo crec que sí. La gent ara que vulgui baixar cap aquí a Cal Marçal, que podrà anar fins a Cal Vidal quasi bé i amb un camí a la Font de la Granja i un camí, ja veureu, que molt, molt maco i distret. El camí del tren. Oh, és el carrilet del tren, sí.